esdeveniments esportius està acadèmicament reconegut que poden generar moltes oportunitats, per tant, són una eina clau per les ciutats per potenciar el desenvolupament sostenible i socioeconòmic en les seves societats. Barcelona té la força i té el reconeixement internacional per aconseguir allò que vulgui. Barcelona té una oferta extraesportiva extraordinària. Barcelona està molt ben ubicada en el món. Barcelona té un clima també espectacular. Té una experiència, té un know-how, té una reputació, té un clima, unes instal·lacions, una indústria esportiva al darrere, un teixit esportiu també interessat en apostar en aquests grans esdeveniments i, com no, experiència en organitzar grans esdeveniments que han contribuït en el desenvolupament de la ciutat. I arrel del 92 i mica en mica, cada vegada més, la gent vol ser protagonista, vol ser partícip, i això ens obliga també que cada vegada l'exigència sigui més gran i llavors nosaltres com a organitzador hem d'estar a l'alçada i poder oferir el que la gent ens demanda. Les coses han canviat i sobretot pel tema de divulgació, de publicitat, de senyal televisiva, etc. Jo crec que la ciutat de Barcelona, des dels Jocs del 1992, ha aconseguit tenir una reputació i un posicionament internacional com a ciutat organitzadora d'esdeveniments esportius, però per mantenir aquest posicionament davant de la competència d'altres ciutats necessita una clara estratègia per definir què, com i per què Barcelona aposta per organitzar grans esdeveniments esportius. L'Ajuntament s'ho creia, s'ha implicat i volia fer-ho, i després nosaltres, des de la part més organitzativa i operativa, creiem que sabíem què teníem que fer per aconseguir-ho i el més important és la ciutat de Barcelona. La marca Barcelona té un potencial enorme i això fa que també la ciutadania s'impliqui i llavors, vull dir, no podíem fallar.